Unes ofrenes al monument que es van tornar a produir l'endemà diumenge. En aquest cas, i tradicionalment, era Esquerra Republicana de Catalunya qui oferia un ram de flors. Però enguany, i de comú acord amb l'Associació del Barri de la Girada, es va obrir també l'acte a la participació de les entitats de la vila. Així, l'ofrena d'Esquerra Republicana es va fer conjuntament amb altres entitats, com per exemple Òmnium Cultural o l'Institut d'Estudis Penedesencs, a més, lògicament, també de l'Associació de Veïns del Barri de la Girada. L'acte es va acompanyar amb el grup de corda Aula 4 i amb l'alçament d'un pilar per part de la colla Jove Xiquets de Vilafranca. A l'Espirall ja fa una colla d'anys que celebren la Diada Nacional amb un sopar i un pregó. En aquest cas, el periodista Sergi Sol, que advoca per un catalanisme de destí a l'Espirall. El periodista i cap de comunicació d'Esquerra, Sergi Sol, ha afirmat que som un sol poble i ha apostat per la necessitat d'anar junts en el tradicional pregó de la Diada al barri de l'Espirall. Sol va explicar als veïns que aquest dissabte omplien la plaça Doctor Bonet, que cada dia se sent menys nacionalista i més independentista, tot advocant per deixar en segon terme el catalanisme d'origen i apostar per al de destí. Cada dia em sento menys nacionalista i en canvi cada dia em sento més independentista. No? I això m'hauria d'explicar-ho precisament aquí, no? Que hem de crear un catalanisme que no sigui d'origen, com pretenen alguns, sinó de destí. No? I aquest destí per mi, òbviament, és ser un estat més de la Unió Europea. El pregoner diu que tradicionalment el catalanisme ha posat per davant les qüestions identitàries, com la llengua i la cultura, i creu que actualment toca prioritzar les qüestions socioeconòmiques, que són tan o més importants i sobretot en el marc d'una Espanya que qualifica de molt nacionalista. I crec que avui més que mai les qüestions econòmiques o socioeconòmiques són tan o més importants, sobretot davant d'un estat que avui és molt de nacionalista i que econòmicament funciona amb una política molt nacionalista, i per això tenim un AVE que han enterrat diners a Manta i per això s'han a fer el corredor mediterrani, perquè no prenen decisions amb lògica econòmica, sinó amb una lògica molt identitària, no? de crear una gran urbs a través de Madrid. No? Sergi Sol també va fer al·lusió a la recent sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que qüestiona el model d'immersió lingüística al nostre país. L'actual cap de comunicació d'Esquerra reconeix que és un perfecte desconegut per la majoria de veïns de l'Espirall i per això va començar el pregó presentant-se i explicant com havia arribat a Vilafranca, on va treballar uns anys i amb qui va fer-hi amistat. La celebració de l'11 de setembre a l'Espirall va acabar amb un sopar a la fresca multitudinari. Com és habitual, a la cita hi assisteixen l'alcalde i regidors del consistori vilafranquí.